Hola, bailets! Estem a l'any 1929 i això és Lliçà d'Amunt. En aquest reel us ensenyaré com era Lliçà fa molts anys. Vosaltres no estàveu aquí encara. Us deixo amb totes les imatges, però abans seguiu el canal de Lliçà d'Amunt. D'aquí 100 anys vull tenir molts seguidors. Aquí podeu veure com era el carrer Anselm Clavé. En aquesta època, tot era de terra. Això és l'Aliança. En aquesta època li dèiem la Societat Aliança. Com veieu, això és l'any 1925 i no teníem cap pista de pàdel. Aquí teniu l'Ajuntament recent inaugurat. Va ser l'any 1915 i es deia Casa Consistorial. El pont que va cap a Granollers el vam crear l'any 1920. Així el vam fer primerament. Avui aneu amb cotxes, però aquí no tenim cotxes encara. Espero que us hagi agradat aquest primer tastet. Recordeu de seguir-nos a Instagram i properament al següent. Fins aviat! I recordeu també donar-li like i compartir el vídeo amb els veïns de Lliçà d'Amunt. Fins aviat, bailets!